La primera reunió que fem assembleària, quan la convoquem al mes de setembre, normalment sempre al principi de setembre, el primer que diem és a veure si podem d'alguna manera incloure més gent dintre de la comissió. Perquè a part de que sempre te sents més agrupat, també penses algun dia o un altre podem fer el relleu, i això també és interessant. I a més, la implicació de més gent vol dir més idees. El pregó és el manifest, i el manifest és el que recull, més o menys, en síntesi, el dels 40 anys, que diu 40 anys cantant les 40, no vol dir que cada any va ser reivindicatiu per un tema de... No, va ser, a vegades era participatiu o de reclam de participació. O sigui, moltes vegades era crida a la solidaritat, crida a que la gent s'afegís, s'apuntés més a les entitats, a la diversitat de moviments socials que teníem a Sant Cugat i que sapiguessin que la seva aportació també era important, fer-se soci és important, contribuir és important. Que hi ha hagut aquests, saps? Hi ha hagut anys que la Festa de la Tardor ha decantat o pel tema de la joventut, el problema en general que tenien que marxar a Sant Cugat perquè era molt car. Sempre hi ha hagut un tema reivindicatiu i un tema social. És molt variat, és molt variat. Hi ha hagut èpoques que inclús hem demanat a les entitats, sobretot a les entitats fortes, i dir, escolteu, costaria poc, entre els vostres associats, que ja que sou entitats potentes, que dintre de les vostres comissions, a l'assemblea i tal, dir, escolteu, necessitem una persona perquè es faci també de la comissió de la Festa de la Tardor i participi amb ells al treball de l'organització. I això ho hem fet extensible, les entitats fortes, ja sabem quines són aquí. I tampoc ha sigut. O sigui, tu compte que quan jo penso que tenim entitats a un cert nivell i que tenen un nombre d'associats important, i els hi demanes això, i això no surt a efecte, llavors ja no saps el que surt a efecte. L'únic que pot sortir a efecte és que algú de la gent, és igual, un ciutadà del poble, digui, mira, a mi voleu que us ajudi? I seria un ciutadà corrent, que pot ser-ho perfectament, i que s'apunti a la comissió. Benvingut seria, saps què vull dir? Això no hi ha volta de fulla. L'Ateneu ens fa tota la feina que de l'altra manera també la comissió o les comissions que sortissin es cansarien. Perquè la feina burocràtica és la feina més pesada, més ingrata i més fotuda que tenim. Però per aquell santcugatenc o santcugatenca que acabi de venir fa poc, que encara no conegui la Festa de Tardor, com li definiries i com li diries, com el convidaries a anar-hi? Com la definiries? Home, que la Festa de Tardor és una oportunitat per la integració tant d'ell com dels seus fills, si és que en té, per al seu lleure i per la seva formació. Vull dir, és un punt de... és una fira de mostres a la qual ella o aquesta persona pot escollir dintre de tot el sector esportiu, cultural, de tots els temes que pot estar interessat una persona quan arribi.